Molt bona tarda, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, tant a les persones que esteu aquí en directe com tots els que esteu connectats per streaming. S'acostuma a donar les gràcies per la vostra presència en una tarda de juliol, com la d'aquest juliol. Dobles gràcies per... Vull agrair o fer un agraïment molt especial també a les autores i els autors de les recomanacions que es presentaran tot seguit i que mencionaré, i per la feina feta i sobretot per la valentia presa a l'hora d'expressar amb un document que, per cert, tot just fa una estona que s'ha penjat al nostre web, o sigui que si algú vol a l'hora d'anar-lo consultant, doncs ja el trobareu amb la seva versió catalana, perquè estem treballant amb la traducció al castellà, que esperem tenir enllestida també aviat. I deia, per la seva valentia, per dos aspectes principals, no? Primer, perquè com es pot veure i mencionaré després, la composició de l'equip de treball és molt multidisciplinària, i per tant aquí s'han hagut de debatre i acostar moltes posicions, però el resultat penso que és extremadament positiu, doncs perquè és enriquidor i dona una mirada molt, molt àmplia al fenomen, sempre dintre de l'àmbit judicial, tot i que entenent que és un fenomen que depassa l'àmbit judicial, i aquí tenim persones doncs, de l'àmbit de seguretat i d'altres àmbits doncs, que també hi estan directament implicades. I deia per la seva valentia, doncs, perquè penso que la proposta que es presenta és una proposta això que posa damunt de la taula no només una radiografia i un perfil, sinó també una sèrie d'iniciatives i accions que pot ser molt interessant estudiar i tant de bo difondre i posar en marxa. Voldria començar per fer un enquadrament. Tenim una ponència magnífica de la doctora Villacampa, que segurament doncs, ampliarà i desbordarà qualsevol enquadrament que es vulgui fer, però volia fer un enquadrament tant per les persones que estem aquí com les que esteu en streaming sobre què és aquest fenomen del tràfic dels éssers humans i més en concret per la criminalitat forçada. I per fer-ho em basaré molt en el darrer estudi publicat per la UNDOC, que és l'Agència de Nacions Unides per les Drogues i el Crim, publicat el 2020 sobre l'informe global que va fer sobre el tràfic de persones. Penso que allà hi ha elements que són interessants posar-los damunt de la taula abans de l'inici de la jornada perquè ens poden enquadrar i ens poden orientar. És obvi que la majoria de persones esteu familiaritzades amb la definició, però és bo també penso recordar que quan estem parlant de tràfics d'éssers humans en general, estem parlant de la captació, el transport, el trasllat, l'acollida, la recepció de persones mitjançant l'ús de la força, el frau o l'engany, amb la intenció d'explotar-la amb finalitats lucratives. Fixeu-vos que en un paràgraf tan curt, quina retaila de delictes i violacions dels drets humans més elementals han aparegut i fins a quin punt la definició ens dona la idea que estem parlant d'un problema doncs, que víctima i victimari realment tenen una situació de molt desequilibri i que realment el mal comès és de grans dimensions. També ens diu l'informe que són objecte o que formen part d'aquestes víctimes tant homes com dones, com nens o nenes, de qualsevol edat, que es poden convertir en víctimes d'aquest delicte i que es dona a qualsevol part del món. També ens diu que els traficants acostumen a fer servir violència i que hi ha fins i tot agències d'ocupació fraudulentes, igual que falses promeses d'educació i oportunitats laborals per enganyar i coaccionar les seves víctimes. Per tant, estem parlant de perfils de persones molt vulnerables, de perfils de persones doncs, que
necessiten promeses d'un futur millor a unes vides sovint desesperades i que, per tant, són fàcilment captables o estan en una situació especial de desprotecció o fragilitat. El mateix informe ens diu, recollint informació o dades de 148 països, que majoritàriament les víctimes continuen sent dones, un 65% respecte a un 35% d'homes. Ens dona dades interessants perquè d'aquest 65% de dones el 19% són nenes i d'aquest 35% d'homes doncs resulta que el 20% el 15%, perdó, són nois i que a més s'està observant un increment significatiu d'aquests percentatges. Per tant, estem parlant de que hi ha diferències de gènere, però que l'element fonamental de la fragilitat fa que, amb independència d'aquestes diferències, qualsevol pugui estar exposat i que les diverses modalitats d'explotació no distingeixen gaire a l'hora de quina víctima escollen més enllà de la seva pròpia fragilitat. També ens passen o ens expliquen que per les diferents finalitats en què es trafiquen persones, el 50% és per motius d'explotació sexual, el 38% per motius de sotmetre'ls a condicions de treball forçats, per dir-ho d'alguna manera, i el 6% per forçar-los a cometre activitats criminals, que és avui l'objecte de la guia i l'objecte de la sessió. Podríem pensar que un 6% és poc, però és que estem parlant de víctimes informades anualment 50.000, sabent que hi ha una xifra negra molt important. Si només tinguéssim comptabilitzades aquestes 50.000, aquest 6% serien 3.000 persones, multiplicat pel nombre real que ens dona la xifra negra. Fixeu-vos que fins i tot fixant-nos en aquest apartat, que aparentment o realment o amb números és el menys significatiu del conjunt de les motivacions de l'explotació, estem parlant de molta i molta i molta gent, sovint molt i molt invisibilitzada. També ens diu l'informe que no hi ha indústria ni sector econòmic immune al tràfic d'éssers humans, que hi ha sectors amb major risc, en aquest cas d'explotació laboral, com és l'agricultura, l'horticultura, la construcció, la indústria tèxtil, l'hostaleria, el treball domèstic, l'entreteniment i per descomptat la indústria sexual, però que no hi ha camp ni activitat econòmica que s'escapi del fenomen. Si algú se'n va més enllà i intenta fer una traducció econòmica i en producte interior brut o producte interior no brut perquè no comptabilitza, però que hi és, es pot imaginar la quantitat de diners que es mouen al darrere d'aquesta activitat. De vegades aquesta activitat és practicada per persones individuals o persones que aprofiten bones oportunitats, però sovint i malauradament darrere hi ha grups criminals organitzats, que és la forma més comuna de practicar aquesta activitat. A més, com sabeu les persones que sou més expertes en el tema, aquests grups organitzats estan funcionant bastant com una cadena amb seqüència, de manera que és difícil identificar un únic focus o un únic àmbit. Malgrat tot plegat, aquí hi ha una frase molt contundent en l'informe que diu que
quan són els grups criminals organitzats els que estan involucrats directament en el fenomen, és molt més complicat per les víctimes el rebre ajuda, ser identificades, poder d'alguna manera sortir d'aquesta xarxa. És una obvietat que coneixem, però que queda constatada. Què és el que ens porta avui aquí? El que ens porta avui aquí és doble. Per un cantó, que en conjunt amb totes aquestes modalitats de tràfic del que hem parlat, són moltes les àrees a nivell global en què el nombre de sentències o el nombre de casos que arriben a ser judicialitzats i jutjats en conjunt pel tema de tracta és ínfim en relació a la magnitud del fenomen. Per tant, hi ha moltes menys víctimes que són protegides i el fet de que en un país concret hi hagi poca gent condemnada o poques víctimes no vol dir que l'activitat no pugui ser molt intensa. I estem aquí no només per això, sinó per puntualitzar o enfatitzar que aquest 6% del que parlàvem abans probablement és un dels grups més invisibilitzats de tots aquests invisibilitzats i que, per tant, la seva arribada en el sistema judicial és realment mínima. I això és el que ha mogut l'equip de treball, que, com explicarà molt millor el magistrat José Antonio Rodríguez, dona continuïtat a un primer grup de treball que va elaborar una guia també en perspectiva multidisciplinar de com atacar el fenomen, que va acabar concloent que la feina no s'havia acabat, s'havia de continuar i s'havia de treballar amb l'elaboració d'un instrument que ajudés a la detecció i la prevenció i que plantegés alternatives al nivell del sistema judicial. Això ho explicarà molt millor ell que no pas jo mateix. Bé, jo crec que amb aquestes quatre pinzellades estem situats per què el grup ha treballat i què és el que anem a fer avui, i l'únic que em queda és recordar i anomenar per identificar les persones que han format aquest grup de treball. Algunes d'elles formaran part de la presentació, però torno a l'inici, crec que els hi devem un agraïment molt, molt especial. La Susana Fernández i Planas, que és treballadora social de l'equip d'assessorament tècnic penal de Girona i que modera la taula rodona, ha estat una de les coordinadores del grup. El Josep Antoni Rodríguez Sáez, que també és ponent i introduirà la doctora Carolina Villacampa, ha actuat també de coordinador. En el seu moment ho va fer la Carme Aguil, després va passar a formar part de la tropa, no de la coordinació. I vull recordar també a l'Aroa Rufat, que és una companya de l'Observatori, doncs, que va estar actuant en un primer moment i que ara la Paula Arce, també de l'Observatori Català de Justícia contra la Violència Masclista, ha agafat el seu relleu. I com veieu, les participants del grup pues, reflecteixen aquesta mirada multidisciplinària. L'Elisabet Bernat i Tarragó, que és psicòloga del Centre Penitenciari de Dones de Barcelona i que també formarà part de la segona taula. La Sandra Camacho Padilla, que és jurista i tècnica de l'àrea d'incidència de SICAR, també hem volgut que les entitats estiguin presents en aquest grup de treball. La Elena Cano Rodríguez, que és metgessa forense de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya, que també hem pensat que la mirada, tenim aquí el director de l'Institut de Medicina Legal, la mirada forense és imprescindible. La Sara Gómez Expósito, fiscal de la secció d'estrangeria de la Fiscalia Provincial de Barcelona. Moltes gràcies també i moltes gràcies a la fiscal Neus Pujal, a la fiscal en cap de Barcelona per ser avui i donar suport a aquesta mirada també des de la Fiscalia, que és molt important. La Carme Aguil, que ja m'ha anomenat abans i que després
participarà en la taula, que sabeu que és magistrada de la secció tercera del penal de l'Audiència Provincial de Barcelona, la Maria Pilar Izaguirre García, fiscal delegada d'Estrangeria de Catalunya i que també participarà en una de les taules, la Giovanna Leuzzi, que és de l'equip jurídic de SICAR, que ja hem anomenat anteriorment la importància de les entitats, la Isabel Martínez Melero, jurista criminòloga del Centre Penitenciari Brillants 1, també les presons hi estan implicades, perquè de vegades resulta que les presons acaben rebent persones condemnades que en realitat són víctimes, però ningú ha estat capaç d'identificar que és una víctima i potser durant el temps d'execució de la pena apareix tota la història i qui tira enrere o què es fa quan això passa. La Núria Montfort Sòria, que és advocada de IACTA, Cooperativa d'Assessorament Jurídic i de Transformació Social, que també participarà en una de les taules. La Laura Roque Sánchez, que és jurista de l'àrea de reparació i atenció a la víctima, perquè estem parlant aquí de la doble condició i probablement la principal, la de víctima de moltes d'aquestes persones. La Seneca Sánchez Martínez, també jurista criminòloga del Centre Penitenciari de Quatre Camins, i per descomptat la Carolina Villacampa Estiarte, que és catedràtica d'aquest penal de la Universitat de Lleida i ara en uns minuts ens farà la ponència introductòria de la jornada. I vull extendre un agraïment molt especial a una persona que està tenint l'educació de mantenir-se al fons de la sala dreta, però que ha de passar aquí davant, a primera fila, que és la Laia Rosic Soler, que és la directora general per la erradicació de les violències masclistes, qui farà la cloenda i qui li volem agrair molt la presència, perquè l'última qüestió que volia comentar és que, tot i que hem estat treballant en el context de l'Observatori i hem estat treballant en l'àmbit purament judicial, com ja he dit abans, som conscients que és un fenomen que va molt més enllà de lo judicial. Estem especialment contents de la col·laboració amb el Departament d'Igualtat i Feminismes en aquest respecte i amb la resta de departaments que animem a sumar-se i que, entre altres coses, esperem que un dels efectes secundaris de la presentació d'aquesta guia també sigui que la Comissió de Seguiment del Protocol de Tracte a Catalunya no només mantingui, sinó intensifiqui la seva feina i sigui el màxim de proactiva a l'hora de proposar accions i iniciatives. Res més, jo ho deixo aquí. Agraïm-vos de nou la vostra presència i us dono pas a José Antonio i Carolina perquè doneu inici de la jornada. Moltes gràcies.